Gràcies també al doctor Jaume Sugraqués per la seva invitació, a l'Institut d'Estudis Catalans per allotjar-nos i a tots els presents per estar aquí aquesta tarda, i alguns que també heu estat aquí al matí. I el tema de la meva presentació és de la desfeta 1939 a la represa de la Segona Revolució Industrial. És un tema que encaixa bé, penso, amb aquesta jornada, perquè aquest període, el que va seguir al final de la Guerra Civil, va ser la crisi més important de l'economia catalana en el segle XX i segurament una de les crisis més importants de la seva història contemporània, inclús de més llarga durada de la nostra història. I a partir del segon terç dels anys 50, doncs es va donar una represa que podem considerar és una reconstrucció del teixit productiu. Potser no podríem dir nacional, perquè és una reconstrucció que es fa sense institucions, però sí del teixit productiu que acaba tornant a posar en marxa la Segona Revolució Industrial, que s'apuntava a principis del segle XX, on ens deixava el Pere en la seva exposició tan brillant que ha fet, i que va quedar interrompuda en els anys 30 i sobretot durant aquest primer franquisme. Començarem veient alguns indicadors d'aquesta crisi, alguns indicadors quantitatius, que sempre cal prendre amb precaució. Aquí tenim l'estimació del CAIDE de l'evolució del PIB per càpita en termes reals, que està feta per períodes de 5 anys. És sempre el PIB una variable que considerem que és una de les més adients presa en termes per càpita per mesurar la renda per càpita que està associada i les condicions de vida, però també sabem que depèn de quines coses hi comptem amb el PIB. Ara, fa una setmana s'ha revisat si ha comptat el narcotràfic i la prostitució, ha fet pujar això al PIB espanyol, però és molt discutible que això siguin béns, podríem dir, d'altres activitats. Segurament als anys 40 prostitució n'hi va haver bastanta i es podria segurament incloure i revisar, però ens ha de servir com una aproximació sempre millorable. Sempre una millorable. I les dades del CAIDE en termes per càpita ens donen una profunda crisi en aquest període que va des de 1930 a mitjans dels anys 50. Una caiguda considerable que veiem aquí, i la recuperació no seria clara fins a mitjans dels anys 50, segons ells. Una altra estimació que devem a Albert Carreras i en la revisió Antonio Parejo és la del producte industrial per càpita. La producció industrial ja no és totes les activitats econòmiques, sinó en aquest cas bàsicament les fabrils, i ens donen d'aquest període una imatge semblant, encara que no coincident. La producció industrial durant els anys 30, a l'època de la República, va créixer, perquè, com és conegut, els salaris van créixer. Catalunya estava especialitzada en indústria de béns de consum, sobretot en teixits, i la producció industrial no cau durant els anys 30, sí que cau durant la Guerra Civil, i sobretot el més sorprenent és que
després de les guerres normalment doncs, hi ha una recuperació i en canvi la tendència al producte industrial és plana després de la guerra i és pràcticament plana fins al primer terç dels anys 50. No és fins al segon terç dels anys 50 doncs, que es recupera i no s'assoleixen els nivells prebèl·lics fins a finals del decenni. A partir del primer terç dels anys 50 podem considerar doncs, que és el període de represa, però doncs, hi ha abans una llarga crisi durant els anys 40 que doncs, coneixem com la del primer franquisme. Per últim, un altre indicador, aquest és un indicador podríem considerar de consum, en el principi més aviat de consum de les èlits, que és la matriculació de turismes, doncs que complementa les altres dues variables que hem estudiat abans. En aquest cas és la matriculació de turismes per 10.000 habitants. Aquí sí que observem una davallada durant els anys 30, l'època republicana, però també observem que el mínim es va assolir cap a 1931 i a partir de llavors va haver una certa recuperació a la matriculació d'automòbils. Després, durant la Guerra Civil, es va tornar a enfonsar i la postguerra doncs, la matriculació de turismes doncs, va seguir una tendència plana i no es dona doncs, un canvi perceptible fins a partir de 1954. La recuperació es donaria una altra vegada als voltants de 1956. Per tant, clarament, els anys 40 i principis dels anys 50 són de crisi i la represa doncs, de la segona revolució industrial, segons els tres indicadors que són relativament diferents, es va posposar fins al segon terç dels anys 50. Ara doncs, hem vist la crisi, ara intentem explicar doncs, per què es va produir. El règim va insistir en les destruccions que es van donar durant la Guerra Civil. En el cas de Catalunya, les destruccions no van ser gaire importants perquè els fronts es van estabilitzar doncs, al Montsec i diríem a Ponent i a l'Ebre, que era una zona doncs, que hi havia poca capacitat instal·lada industrial, que estava més a la província de Barcelona i una mica menys a Girona. Per tant, no es va destruir capacitat instal·lada de la indústria i si comparem les caigudes del PIB en termes per càpita amb les que es van donar durant la Segona Guerra Mundial, van ser les caigudes molt moderades, les que es van donar, doncs, les que es van donar a Catalunya entre 1930 i 1945, comparada les que va haver als països en què es va desenvolupar la guerra. De fet, aquest quadre el que ens mostra és que la guerra doncs, té uns efectes molt diferents segons si la vius al teu territori o la vius fora del teu territori. Els països que durant la Segona Guerra Mundial van experimentar la guerra doncs, intensament en el seu territori van experimentar grans caigudes en els seus PIBs per càpita, alguns doncs, superiors al 50% del seu PIB per càpita, i en canvi els que la van viure, encara que fos a prop però no al seu territori, o que van tenir petites parts del seu territori en guerra però la major part del seu territori va estar fora de la guerra, van experimentar doncs, una forta expansió. El cas extrem doncs, és els Estats Units doncs, que van sortir de la depressió durant la Guerra Mundial i van aprofitar doncs, la guerra tot i l'atac de Pearl Harbor. En el cas de Catalunya, si considerem la caiguda que ens dona el CAIDE de PIB per càpita, entre el 30 i el 40 és un 11%, entre el 30 i el 45 és un 15%, és una caiguda que a mi em sembla petita, aquesta estimació doncs, jo crec potser que
que és massa optimista, però evidentment no és de l'abast dels altres països, tant d'Europa com d'Àsia, i doncs, aquests països es van recuperar per termes generals molt més ràpids que Catalunya, als voltants de 1950. Per tant, la falta de recuperació s'ha d'explicar per altres raons que no són les destruccions de la guerra o els efectes de la guerra civil estrictament bèl·lics. Jo crec que hi ha quatre doncs, raons que expliquen la persistència a la crisi. En primer lloc, doncs, l'absència d'importacions, especialment de primeres matèries, després de la guerra, la reducció dels volums d'importació normals. En segon lloc, les restriccions energètiques, especialment elèctriques, doncs, que hi van haver durant els anys 40. En tercer lloc, la caiguda de la productivitat del treball que es va donar doncs, a la postguerra i el model de política econòmica, que encara que no va ser l'única causa de la lentitud de la represa, sí que va contribuir a fer que els estrangulaments físics fossin molt més intensos del que altrament haguessin pogut estar. Perquè el model de política econòmica es va inspirar doncs, sobretot en la Itàlia dels anys 30 i en l'Alemanya nazi dels anys 30. Les polítiques que havien aplicat doncs, Hitler i Mussolini es van copiar a Espanya, però d'aquella manera que còpia l'estudiant dolent els exàmens, que no sap el que còpia, que no eren exactament les més adients per la situació d'Espanya després d'una guerra. Podien haver resultat en la situació d'Alemanya en els anys 30, inclús d'Itàlia, però no per un país doncs, que ha experimentat una guerra civil. Bàsicament, hi ha cinc trets d'aquesta política econòmica que jo crec que són rellevants i que expliquen el fet que els estrangulaments que en bona part van patir altres països doncs arribessin a ser extrems en el cas d'Espanya. En primer lloc, doncs, la voluntat d'intervenir els preus i la distribució de les primeres matèries, de les llicències, de l'assignació a màquines amb un sistema de cupos, de permisos que estaven atorgats centralment, que això, doncs, la fixació de preus i la intervenció a la distribució va portar a un extrapèrdua massiu, és a dir, a un mercat negre doncs, de dimensions molt importants, on van dominar els comportaments especulatius i on va passar a tenir èxit el que estava ben connectat amb el règim, més que doncs, el que innovava en els processos productius. En segon lloc, una industrialització impulsada des del govern basada en objectius sobretot militars, una autarquia d'origen militar, no, doncs el INI de Suances seria doncs, un exemple d'aquesta industrialització autàrquica. El seu pressupost dels anys 40, una tercera part es va gastar en l'empresa Calvo Sotelo, amb centre a Puerto Llano, amb l'objectiu doncs, de refinar pissarres bituminoses per obtenir combustibles líquids. Això ho havien aconseguit els nazis amb la IG Farben a uns costos elevadíssims, però encara eren factibles pels alemanys. No econòmicament, però sí tecnològicament van lograr-ho fer, però doncs, a Espanya no era ni tecnològica ni econòmicament factible. El tercer element d'aquesta política del règim que va frenar la recuperació i que va fer molt intensos els estrangulaments va ser l'obsessió per mantenir una pesseta molt apreciada, la negativa a devaluar, que això va frenar la recuperació del comerç exterior, de les exportacions. En quart lloc, doncs la repressió
que va ser molt intensa sobre el moviment obrer, sobre els treballadors, no només sobre els treballadors, però els salaris doncs, es van reduir a nivells doncs, inclús que no arribaven a la subsistència, i això va contribuir a que la productivitat del treball caigués. I per últim, en cinquè lloc, el suport que van donar a l'Eix durant la Segona Guerra Mundial va contribuir a que els aliats tinguessin una política de tallar els subministres cap a l'Espanya de Franco i després excloure-la del Pla Marshall. Veurem doncs, que aquests cinc elements ajuden a explicar la lentitud de la represa. Per exemple, les importacions de cotó en floca, en termes de tones, que era la principal primera matèria de la primera indústria del país, doncs es van mantenir durant tot el període de la postguerra per sota dels nivells dels anys 30. Si doncs passem a algunes altres primeres matèries, per exemple les metal·lúrgiques. Aquí tenim doncs, un gràfic en què es compara el preu de tassa i el preu del mercat lliure. El preu doncs, de tassa o oficial al que es donaven els subministres centralitzats, els anomenats cupos. Doncs, per exemple, amb el lingot de ferro, el preu el 1949 estava la passet del quilo i en el mercat negre doncs, es pagava a més de 3 pessetes del quilo. Per tant, el que era capaç de desviar subministres obtinguts oficialment cap al mercat negre podia triplicar el seu capital només si podia fer-ho amb impunitat. Però qui podia fer-ho amb impunitat? Doncs el que estava ben connectat. Necessitava, primer, obtenir el cupo, que li servissin el cupo i després doncs, vendre'l a un preu de mercat. Evidentment aquí es van fer grans fortunes i els estrangulaments doncs, es van fer més intensos. De fet, va haver molta diferència entre el cupo que s'atorgava doncs, a les empreses i els subministres que realment rebien. Vol dir que el sistema interventor no va ni complir les seves pròpies normes. I en el cas de Catalunya, encara que això va passar doncs, a nivell de tot l'estat espanyol, en el cas de Catalunya, com a més els cupos s'atorgaven en funció dels serveis que feien les empreses, les que treballaven per comandes de línia o per comandes militars, obtenien més cupos que les que treballaven per serveis que s'anomenaven ordinaris. I això va fer doncs, que Catalunya obtingués menys subministre. Aquí posem doncs, l'exemple doncs, de les foneries i el lingot de ferro, però en altres sectors més o menys passava el mateix. Un altre dels problemes va ser la falta d'electricitat, que evidentment doncs, va ser agreujat pels anys en què plovia poc, doncs, la producció queia, però a part el fet de que les tarifes estiguessin congelades en un marc de forta inflació com el va ser el del període i en un moment en què doncs, no s'importava o s'importava poc carbó i s'importava pocs combustibles líquids, el preu real de l'electricitat es va abaratir dels llocs on es va abaratir més d'Europa i per tant la demanda va créixer molt més ràpid que l'oferta i ha determinat a partir del 44 es van haver d'aplicar restriccions elèctriques, és a dir, talls del subministre d'electricitat uns dies a la setmana o unes hores al dia. En el cas de Catalunya, doncs, que estava
més industrialitzada que la resta de l'Estat, doncs aquestes restriccions es van patir de manera molt considerable. Els anys de més restriccions van ser el 45 i el 49, encara que fins al 55 van haver restriccions elèctriques. I doncs, amb els subsidis que es pagaven per falta d'electricitat a les empreses, es veu que els percentatges d'aturats van ser relativament elevats en relació al conjunt de l'Estat a Catalunya, perquè estava doncs, molt més industrialitzada que la resta de l'Estat. En el cas del tèxtil, clarament el 83% dels aturats que percebien el subsidi per falta d'electricitat estaven a Catalunya, perquè pràcticament la indústria tèxtil era catalana, però també trobem altres percentatges o proporcions elevades en el metall, en la química i en la major part d'activitats fabrils. Hem dit que una altra conseqüència de la política del règim va ser la caiguda dels salaris reals. En la caiguda dels salaris reals, aquí tenim doncs, una estimació doncs, dels de la indústria tèxtil i aquests van caure en primer lloc perquè a l'acabar la guerra doncs, es va decretar que tornessin els salaris nominals al nivell de 1936 mentre no ho van fer els preus. A més, doncs els sindicats de classe van ser prohibits, es van enquadrar els treballadors en sindicats verticals, el dret de vaga doncs, es va perdre i la inflació, que va ser elevada durant els anys 40, va acabar de comprimir el salari real, de forma que doncs, en els anys centrals de la Segona Guerra Mundial doncs, els salaris van estar a uns nivells dramàtics que feia que la gent no es pogués mantenir, que hagués de treballar doncs, amb una altra feina, el pluriempleo que es deia, la pluriocupació. Això també va provocar doncs, que el rendiment a les fàbriques disminuís. De fet, les cambres de comerç, la Cambra de Comerç de Barcelona es queixa a finals dels anys 40 que la gent està mal alimentada i no només la de Barcelona. I després, durant els anys 50, es torna a observar una tendència a la recuperació, però molt més lenta que les altres variables que vèiem abans. El que vol dir que es va donar, a diferència d'altres variables, una retallada permanent del salari real, no transitòria, sinó permanent. Si ho comparéssim amb països europeus, veuríem que hi ha una pèrdua de poder adquisitiu durant la guerra, però es recupera relativament ràpid. En canvi, en el cas de Catalunya, es va quedar el salari real molt desfasat en relació al que havia sigut el salari real abans de la guerra. Per tant, es va donar una reducció permanent al salari real. Això vol dir que va caure el cost de la mà d'obra i que va ser molt més barat comprar força de treball i que la relació de relativa de preus entre força de treball i capital es va abaratir en contra de la força de treball. En el procés de selecció tècniques això va implicar, com va ser una retalla permanent, el incentivar l'elecció de tècniques poc mecanitzades. I doncs, encara que hi hagi represa, es farà amb tècniques menys mecanitzades, utilitzant més treball i menys màquines, processos menys mecanitzats i la productivitat del treball doncs, va créixer més lentament per aquesta raó, o es va recuperar més lentament per aquesta raó del que es va recuperar a la resta d'Europa. Per il·lustrar doncs, aquest fet, ho podem fer doncs, amb un sector que és precisament doncs, el tèxtil, sobre el qual hi ha dades a nivell internacional. Sabem la proporció de telers automàtics
que hi havia als països europeus cap a 1936 i cap a 1967. El 1936, Espanya, que en aquest cas veiem doncs, que sobretot és la indústria catalana i per tant aquí en el sector tèxtil es pot utilitzar com a sinònim, el 36, el 8% dels telers que s'utilitzaven eren automàtics. La resta eren telers mecànics. És un dels percentatges, era ja el 36, un dels percentatges més baixos dels països que tenim aquí. Només estava per sota Portugal, un altre país de salaris relativament baixos, i Anglaterra. Vol dir que el grau de mecanització, o en aquest cas d'utilització de telers automàtics, depenia doncs, dels salaris, però també del parc de telers que tenies. Un país d'industrialització vella, com és un early comer, un que arriba primer, quan hi ha una nova tècnica, si té un parc més gran, ha d'amortitzar aquella tècnica i tarda més en renovar-se. Per tant, el Regne Unit, que era la gran potència tèxtil del món, tenia un parc més antiguat, més envellit, el 36, perquè doncs, havia sigut pioner en aquesta indústria. Tenia una quantitat molt més gran de telers per renovar. En el cas de Catalunya també hi hauria una part d'aquesta història, no només que els salaris eren baixos, sinó que era un país també que d'industrialització antiga en els termes del cotó. Però en els anys 60, és a dir, al final d'aquest període, tots els països han augmentat la proporció de telers automàtics. A la majoria d'Europa són més del 50%, alguns tres quartes parts. I en el cas de Catalunya, aquí a Espanya, només són el 30%. Per tant, la mecanització ha avançat molt lentament. Inclús el Regne Unit, que té un parc molt més gran, ha avançat més que Catalunya. No ha arribat encara al 50% com la resta d'Europa, però sí que ha avançat més que Catalunya. En una situació similar a Catalunya o Espanya està Portugal, també en una situació doncs, de dictadura i amb uns salaris mantinguts artificialment baixos per la pressió política i la falta de sindicats lliures. Per tant, això podria ser una evidència per defensar doncs, que la productivitat i la mecanització va créixer més lentament degut a que els salaris van ser més baixos. I aquí el Regne Unit doncs, els va avançar malgrat tenir un parc més vell de telers i malgrat ser un país de creixement lent en aquest període. Recordem que és un període que el Regne Unit creix a poc a poc. Bé, fins aquí el que us volia dir sobre la crisi, la desfeta dels anys 40, i ara parlaré una mica de la represa de la segona revolució industrial, que és la segona part doncs, de l'exposició. Encara doncs, que les condicions doncs, van ser dures, van ser de desfeta, d'una crisi molt prolongada, en termes comparats, doncs, hi van haver una sèrie d'iniciatives que van sortir del país, i que van intentar pal·liar aquesta crisi. Hem parlat de la motorització, que seria doncs, un dels vectors de la segona revolució industrial, i encara que, doncs, que els turismes es recuperen lentament, la capacitat del teixit productiu català és de buscar un substitut, que no és del mateix nivell, però el país o el teixit productiu del país doncs, genera les iniciatives en el camp del motor com són les motocicletes. Hi ha totes aquestes que veiem que tenen aquesta edat d'or a principis dels anys 50. Això, les pròpies escassetats
en un marc d'existència d'iniciativa empresarial com ha sigut el de Catalunya, doncs, fa que apareixin alguns empresaris en sectors relacionats, com les bicicletes, doncs en Simeó Rabassa, com els gasògens en Permanyer i després en Voltó, que va ser el seu soci, com amb la maquinària cinematogràfica, que passarà a ser la Casa Ossa. Que doncs, crearan un sector com és el de la motocicleta, amb empreses o marques doncs, com Montesa, com Derbi, com Ossa, com Sangles. Un cas comparable, molt associat, és el dels microcotxes, com els biscooters, els PTB i altres, els CLUA, que van contribuir a pal·liar l'escassetat que s'havia generat per la política econòmica o política industrial del règim. Evidentment, no, això ens dona doncs, una mica la idea que a vegades quan comptem amb unitats comptem coses molt diferents. No és el mateix el que feia Catalunya abans de la guerra. No? Tenim aquí un hispano-suïssa doncs, amb el president Macià i la Guàrdia Civil Quadrada passant-hi. No sé si ho veurem això el dia 9, una cosa d'aquest nivell. El que veiem doncs, en els anys 50 és una cosa completament diferent. Compten tots com una unitat i no és exactament el mateix, però sí que és doncs, una mostra de la iniciativa del país. Això comença a canviar doncs, a partir del 53-54 doncs, quan es posa en marxa la SEAT, que és una empresa que mostra una certa flexibilitat en el règim. El règim durant 10 anys denega tots els permisos per muntar la SEAT, tots els intents que es fan, i no accepta fins al 48 que es pugui fer la SEAT. Doncs el 48 els estrangulaments són tan grans i la misèria és tan gran que el propi règim canvia les seves posicions i accepta la creació d'una empresa de capital mixta, encara que exigeix la majoria del capital sota control de l'INI, però acabarà sent doncs, una empresa amb les seves mancances relativament reeixida. El 53 doncs, es posarà en fabricació el 1400 i després el 1957 el 600, que serà el vehicle que realment motoritzarà el país, i després diferents generacions de models que es aniran llançant en el transcurs dels anys 60 i dels anys 70. A més, és important assenyalar que, com vèiem amb les indianes que ens mostrava el Pere, que aquests productes industrials es van fer a preus decreixents i això va permetre l'augment de noves franges de consumidors. Això és el preu real del 1400 i del seu successor, el 1500, que veiem que tendeix a doncs abaratir-se en el transcurs dels anys 60 i encara més doncs, els 600. Això és el que va permetre la difusió d'aquests productes entre el teixit entre els consumidors i entre franges progressivament més populars. I això va permetre doncs, que la segona revolució industrial que s'havia paralitzat en el transcurs dels anys 40 es posés en marxa doncs, amb nova empenta, perquè aquest a més era un sector amb fortes externalitats perquè demandava molts productes, demandava vidre, demandava metall, cautxo, material elèctric, per tant tenia un efecte d'arrossegament molt gran. Un efecte d'arrossegament que doncs, es va estendre, al igual doncs, que Jaume Torres ens parlava del districte tèxtil al segle XVIII, doncs, també hi ha un districte marxalià que s'extén al llarg del
Llobregat i arriba doncs, a llocs doncs, com Santpedor i que té doncs, un efecte d'arrossegament també sobre el territori, no només en el que seria la taula input-output, sinó també en el territori. La C doncs, seria el cas més reeixit, però no és el cas únic. Si va triomfar la SEAT va ser perquè ja hi havia, també seguint a Marshall, com deia en Jaume al matí, ja hi havia treballadors especialitzats, hi havia també subministradors d'equip i també hi havia coneixement difós a Catalunya perquè aquesta indústria pogués triomfar. I a més hi havia altres empreses. La SEAT la podem considerar que és un exemple, un cas d'èxit de l'economia mixta de després dels anys 50, després de la Guerra Civil. Les altres empreses que eren importants, que van esdevenir importants, com ENASA, era l'hereva de l'Hispano-Suïssa, Motor Ibèrica seria l'hereva de Ford, o ENMASA, que després seria Mercedes-Benz, doncs era l'hereva d'Elizalde. És a dir, que va haver canvi amb la SEAT, però també va haver continuïtat amb el model prebèl·lic amb les altres empreses. Si veiem doncs, a nivell de la ciutat de Barcelona, que és més fàcil obtenir dades d'ocupació, el 1955 les indústries del vestit havien passat a ser la segona activitat en termes d'ocupats a Barcelona en favor de les indústries metalomecàniques que havien passat a ser la primera activitat, gràcies sobretot doncs, a empreses com ara les que hem dit. I l'altra activitat fabril doncs, que ha pres molta volada en aquest període i que serà protagonista d'aquesta segona revolució industrial, encara que no exclusiu, serà la indústria químico-farmacèutica, on també podem trobar, a l'igual com vèiem doncs, en el cas de l'automoció, que a partir dels anys 50 s'enllaça una mica amb el model de desenvolupament prebèl·lic, aprofitant les noves condicions que s'han donat en aquest període. Un exemple seria la indústria doncs, farmacèutica. Per exemple, els laboratoris Uriach, venen els Uriach, bueno, són una droguesa en el segle XIX, però el seu gran moment d'èxit, encara que també fan alguns productes farmacèutics abans de la Guerra Civil, serà amb la biodramina, que és el producte doncs, que es prenia la gent per no marejar-se. I aquí veiem els efectes d'arrossegament. Gràcies a que hi ha motorització es necessita prendre la biodramina i el 75 era el principal producte d'Uriach, el que aguantava, el blockbuster, que diuen en anglès, el que aguantava a l'empresa. Aquí veiem doncs, una certa continuïtat adaptada a les oportunitats de negoci que es donen amb la segona revolució industrial. Aquest seria un empresari que ve d'abans de la guerra, o una nissaga que ve abans de la guerra, també surten les noves nissagues. Per exemple, els Gallardo, els laboratoris Almirall, que de fet els amos són els Gallardo, i que també s'aguanten sobretot per un producte que són els antibiòtics, que seria doncs, el protagonista de la revolució terapèutica que es dona a partir de la Segona Guerra Mundial a Occident. Aquí una altra vegada la política industrial va frenar inicialment el creixement català, perquè les empreses d'interès nacional que va concedir el règim a finals dels anys 40 van ser la companyia espanyola de penicilina i antibiòticos, les dues que estaven pilotades des de Madrid. En canvi, doncs, els catalans van quedar relativament marginats, inclús
el doctor Esteve, que va portar a Fleming als anys 40 a Barcelona, no li van donar permís. De totes maneres, encara que la política industrial posés pals a les rodes, els laboratoris catalans van acabar fent antibiòtics i van acabar muntant una indústria relativament potent dintre el que és aquest país. Un altre cas d'aquest, que podríem dir d'aquesta indústria químico-farmacèutica, que enllaça amb el creixement d'abans de la guerra, seria el cas de Grífols. El cas de Grífols, que precisament també van intentar fer antibiòtics als anys 40. Van enviar un dels fills a estudiar el tema a Anglaterra, però com no van haver permisos, al final van deixar els antibiòtics. Normalment la història d'aquesta empresa es remunta a quan es va crear com a societat anònima el 1940, al final de la Guerra Civil. Però l'activitat dels Grífols es remunta a molt abans, es remunta a 1909, quan el Grífols Roig se'n va a estudiar a Alemanya i a connectar-se precisament en les innovacions de la segona revolució industrial i la recerca que es feia a Alemanya en aquell període. Per exemple, aquí en la seva propaganda posen a Ehrlich i a Wassermann, que són científics alemanys de principis de segle. Aquest anunci que va trobar el Miquel Gutiérrez, que no està aquí, però li agraeixo profundament, ens dona una pista del que es dedicaven els Grífols abans de la guerra. Reacciones de Wassermann todos los días. Què és la reacció de Wassermann? Qui ho sap? Alguns ho saben perquè els he explicat. Els de l'apartament ho han sentit moltes vegades, no poden dir, els hi pregunto als altres. És el test de la sífilis. El test de la sífilis. Jo tampoc ho sabia, però ara ho tenim més fàcil per vol dir que cada dia a Barcelona els Grífols feien el test de la sífilis. Vol dir que hi havia molta demanda abans de la guerra en un port com Barcelona. Així van començar a fer negoci. I amb les extraccions de sang. I van començar a patentar ja. El doctor Grífols Roig, que a més era dels metges catalanistes abans de la guerra, ja té algunes patents abans de la guerra, d'aparells científics i d'una flèbula d'extracció de sang que va patentar abans de la guerra. Després de la guerra exploren la possibilitat d'entrar al tema dels antibiòtics, però la política industrial no està per això i acaben aprofundint en el tema del banc de sang i del que serà el negoci actual de l'empresa, que és la plasmafèresi, que també patentaran. La plasmafèresi és la centrifugació de la sang separant els glòbuls vermells del plasma, que permet després tractat obtenir certes proteïnes que serveixen per diferents tipus de tractament. La plasmafèresi, ells ja patenten els processos a finals dels anys 50 i des de llavors, sobretot més en el temps actual, les patents de l'empresa han anat augmentant i avui, o fa uns anys, quan van haver les filtracions de Wikileaks, van sortir les empreses que interessaven les empreses industrials que interessaven al Pentàgon de la península Ibèrica, només n'hi havia una, que era Grífols. Per tant, aquí veiem una mica la continuïtat entre l'antic en el país, el nou i les oportunitats que van saber ser aprofitades pels
empresaris o pels científics en aquest cas, després o a partir dels anys 50. Per acabar, doncs, assenyalaré dos elements. Una altra vegada l'ocupació fabril a Barcelona, on es veu que el canvi de tendència es dona a partir de l'any 54-55 amb el metall i la química, mentre els altres tenen una evolució, però una evolució més tranquil·la, més pausada. I, per últim, assenyalar doncs, que amb l'indicació de l'activitat industrial, la caiguda de l'activitat industrial en termes del conjunt de la població activa que es va donar als anys 40 va ser doncs, un canvi o va ser un trencament amb la tendència anterior i amb la tendència del que havia estat doncs, el canvi estructural en els països europeus, que normalment doncs, van anar creixent la seva activitat industrial fins a arribar a ser el 50% de la població activa i a partir d'aquell moment l'activitat industrial va començar a declinar pel major dinamisme dels serveis. A les terres catalanes va haver aquesta interrupció després de 1930 i la tendència no es va tornar a posar en marxa de manera plena fins als anys 60. De forma que el 1970 es tornava a superar el pes de l'activitat industrial que hi havia el 1930. Bueno, ho deixo aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció.